A Entrem creiem en una manera diferent de fer les coses. El nostre projecte de recollida d'oli usat al canal Oreca no només cuida el planeta, també transforma vides. Cada litre d'oli que recuperem evita la contaminació de milers de litres d'aigua. Però darrere de cada recollida hi ha quelcom encara més valuós: oportunitats. Oportunitats per persones amb discapacitat que troben en aquest projecte una feina digna, estable i amb sentit. Perquè la veritable sostenibilitat també és social. Recollim l'oli allà on d'altres només hi veuen residus i el convertim en nous recursos, amb compromís, amb eficiència i, sobretot, amb humanitat. Entrem, reciclem oli, però sobretot cultivem futur. Entrem pel medi ambient, per la inclusió.